Moltes gràcies, doncs passem a votació. Vic vol liderar la sobirania Vots a favor? fiscal dels municipis catalans. El ple va aprovar ahir una moció que demana a l'alcalde, Josep Maria Vila de Badal, que l'Ajuntament de Vic Vots en ingressi contra? l'impost sobre la renda de les persones físiques, Queda aprovada la l'IRPF, moció. i també l'IVA, a l'Agència Tributària de Catalunya, en comptes d'efectuar-los a l'Agència Tributària Espanyola, com fins ara. Aquesta moció respon a un acord aprovat per l'Associació de Municipis per la Independència que presideix l'alcalde de Vic, que instava els ajuntaments adherits a començar a exercir la sobirania fiscal. L'alcalde, però, ja va anunciar que fins al maig no efectuarà cap pas en aquest sentit. L'alcalde de Vic defensarà, com hem quedat al matí, aquesta posició d'aquí, de fer una sobirania fiscal activa, per tant actuar en aquest sentit, i veurem què diuen els altres companys de més municipis, i a partir d'aquí decidirem. Per tant, entenc que avui es pot votar tranquil·lament a favor d'aquesta moció, tota vegada que ho posposem al mes de maig a la definitiva, en funció de l'AMI, i el que se'n fa responsable és l'alcalde. La moció, presentada inicialment per Solidaritat i la CUP, va acabar rebent el suport de l'equip de govern, format per Convergència i Unió i Esquerra, i també del PSC i Iniciativa, després d'haver incorporat modificacions al text inicial, el que proposava l'AMI, ja que un informe de secretaria alertava de la il·legalitat d'alguns punts. Tot i les modificacions, però, no va quedar clar que el nou text s'ajusti a la llei. Plataforma per Catalunya va votar-hi en contra. Nosaltres acceptaríem les esmenes que se'ns han proposat i realment celebraríem que Vic es declarés, practiqués en curt termini, consensuat amb d'altres municipis i si pot ser amb el suport de la Generalitat de Catalunya, la sobirania fiscal, perquè entenem que és un pas més i necessari, torno a repetir, Vic, cap i casal. I per això creiem lògic i ens agrada que se'ns hagi proposat, de fet ens sap greu potser no haver-ho ni proposat nosaltres, perquè realment creiem que és important que ens corresponsabilitzem de l'acte que fem, perquè des de l'esquerra independentista, quan parlem de la independència del nostre poble no ens fa cap mena de por. Per molt abrandament que hi hagi, té un punt de virtualitat i té un punt d'espuma. Quan realment tinguem informes favorables que contrarrestin els que tinguem, llavors serà el moment de parlar-ne seriosament. En política hi ha els símbols, també, malgrat tota aquesta dissertació que faig, nosaltres hi donarem el vot favorable, si més no per la gosadia de l'alcalde. Malgrat que s'hi vulguin fer totes les floritures que s'hi vulguin posar, és un posicionament i que queda la seva execució queda posposada també, així ho ha afirmat l'alcalde i així serà. Com que jo en el discurs de base hi estic d'acord, és que els impostos dels catalans han de ser recaptats a Catalunya, doncs jo també hi votaré a favor. L'equip de Convergència i Unió i els partits de l'oposició que creuen en la sobirania fiscal haurien de votar de totes a totes la primera proposta original que van presentar i no portar aquesta proposta que és molt desaigualida, però al fin i al cap va a buscar el mateix que es pretenia el primer dia. Per això és important que el senyor alcalde es manifesti en aquest sentit si realment ell exercirà aquesta sobirania fiscal o no. A més de demanar a l'alcalde que exerceixi la sobirania fiscal, les esmenes presentades per Esquerra i Convergència i Unió en fan corresponsables a tots els regidors que hi van donar suport. El consistori també es compromet a treballar conjuntament amb plataformes, entitats i associacions i a instar el govern de la Generalitat a treballar per la hisenda pròpia. Veiem en aquesta moció que